Què tal, com anem? Benvinguts a l'Aldia Esports. Dimarts ja sabeu de moltíssim futbol, de derbis, perquè també n'hi ha hagut un parell, i de segona i tercera catalana, especialment en una segona catalana on estem molt pendents. Va haver-hi una de freda, una de calenta i una de tíbia, eh? Victòria, empat i derrota pels nostres tres representants. Abans, Toni Muñoz, què tal, com anem? Molt bé, Xavi. Doncs va, il·lustra'ns una miqueta la veu del cap de setmana amb el teu m'ha agradat i no m'ha agradat. Doncs saps què m'ha agradat? M'ha agradat que de nou els quatre equips nostres del Garraf, la tercera catalana, del grup d'Utze, primer, segon, tercer i quart. I m'ha agradat que es cursa en diferència entre ells, tot i que la Penya Jove és el club favorit. Molt bé. I què no t'ha agradat? Doncs no m'ha agradat la quarta derrota consecutiva dels Sitges. Ja. I no m'ha agradat perquè diu moltes coses. Diu que estan en un mal moment, que tenen que canviar, i que si no canvien, aquest any no tindrem complicat per pujar, eh? Molt bé, un any on hi ha dues places que et donen accés a pujar directament. Per tant, no direm que regalen l'ascens, perquè no és així, però sí que amb el complicat que ha estat totes les temporades, aquest any era una miqueta més fàcil i semblava que Sant Mauro i Sitges ho tenien millor. Però, noi, són quatre derrotes seguides, no li agrada a ningú. Quan dius canvis, a què et refereixes? Estàs demanant la destitució dels entrenadors? No, home. Ah, no sé, pregunto. No, canvis en tot. En mentalitat. Val. En tot una miqueta i sobretot, clarament, mentalitat. Escolta, perilla l'Uriso Roche al capdavant dels Sitges, després d'aquestes quatre derrotes? Home, quan un perd tants partits, sempre perilla l'entrenador, i tu ja ho saps. Jo crec que no és culpa de l'Uriso Roche. No si és culpa seva, no, si ja creus. No, ja sí, perilla. Jo crec que no, val. Però clar, jo no estic al cap del director esportiu, no? Del que pensa, Jo crec que no. Però té que canviar, això, perquè si no sí que pot perillar. Sí, bueno, clar. Si després de 4 en van 5, i després de 5, 8, i després de 9, 10, doncs, bueno. Però no ho sé, en principi no, Per tant, no tens... També ho trobaria estrany, també t'ho dic, aquesta és la meva opinió. Tu no, jo t'he preguntat la teva, tu pregunta'm la meva. Doncs la meva és que a mi em semblaria estrany. Jo crec que, no sé si perilla, però que no hauria de perillar segur, perquè si no, no té cap sentit fer un projecte, i el primer dia que baixes de la primera o la segona a la tercera posició, que al final el Sitges va malament, però no deixa d'estar allà, perquè evidentment ara posem-hi números a tot això, a resultats i a classificacions, perquè a segona catalana hem tingut coses i evidentment no totes són males notícies. Després en parlarem d'aquest Sant Quirze 2, Club de Futbol Cubelles 2 i també del Montserrat Igualada 1, Olivella 2. Són, com dèiem, les bones i millors notícies encara del cap de setmana. I dic que no són plenes les bones notícies del Cubelles perquè el Sant Quirze era rival directe i perquè l'equip guanyava 0-2, però vaja, és el que tenim. Sitges 1, Prat B 2, Òdena 1, Terlenca 3, Atlètic Prat Delta 0, Sporting Gavà 1, Atlètic Vilafranca 2, Marianao Poblet 2, Sant Andreu de la Barca 0, Sant Mauro 0, la jornada que ha descansat el Moja. Clar, el Sant Mauro va descansant i el Sant Mauro té partits ajornats i no guanya, però és igual perquè com que falla el Sitges, doncs ara mateix la classificació està Sant Mauro 39, Prat B segon ja amb 37, el Sitges és tercer amb 36, Terlenca quart amb 33, l'Olivella està en 11a posició amb 22, els mateixos que el Club de Futbol Cubelles. Evidentment, per baix, no sé si ara ho signaríem això, si encara creus que podem anar millor i, per tant, que no hem ni d'ocupar aquesta 12a posició, Toni. Jo penso que hem d'anar millor i que tant el Cubelles com l'Olivella faran la feina. Molt bé, doncs, com dèiem, arrencarem pel partit del qual en tenim imatges, que és el Municipal d'Aiguadols, aquest partit on el Sitges rebia el que aleshores era el tercer classificat, però, clar, depèn com anessin les coses, podia passar el que va acabar passant, és a dir, que la victòria del filial del Prat acabés fent un intercanvi de posicions a la taula. El Sitges, que, com dèiem, no està funcionant, i que va tornar a fallar a les dues àrees, perquè una altra vegada errades defensives el condemnen, i també és veritat, i ho dic perquè no només ens mirem els porters i els migcampistes i els defenses, també és veritat que quan perdones gols també els acabes pagant. Un partit que es posa de cara aviadíssim, perquè els 3 minuts guanyava el Sitges. És en aquesta acció el servei de banda d'Adam Mavduk que acaba enviant al fons de la xarxa. Carlos Gerarejo juga molt bé amb el cos, deixa enrere el defensa, que per cert té molt mala sort perquè rellisca, fixa't com aquí ja estan frec a frec Carlitos amb el defensa, però li rellisca la cama i Gerarejo ho aprofita per rematar el primer toc i acaba superant Yaroslav Toporkov, el porter titular del Prat B. 1-0, millor impossible començar les coses. Sí, al minut 3, no? Doncs clar, pensàvem que la cosa aniria molt bé
I, de fet, és un gol molt complicat. Escolta, que el partit era tens, ho sabíem, i es veia també sobre el terreny de joc, no? Perquè tots dos equips eren molt conscients que en joc potser avui no, però demà podien estar perfectament els dos grans candidats a ocupar aquesta segona posició. Hem posat aquesta acció perquè ara hem canviat Carlitos per Geri, però, novament, el desequilibri es produeix en un fora de banda i, mentrestant, el Prat B, que va començar a inquietar, ho fan aquesta acció a pilota aturada, afortunadament per Nito i per la Unió Esportiva Sitges, la rematada de Tomàs Peñalba acaba sortint per sobre del travesser. Accions del Sitges una altra vegada en un fora de banda. Fixa't, abans des de l'esquerra, ara és des de la banda dreta i l'intent de Vaselina que queda curt. Està bé Jaroslav, el porter del Prat B. La rematada de Carlitos queda excessivament tova. Un Prat B que podia haver empatat en aquesta acció. Per mi és una de les aturades del campionat. Increïble, encara no sé com, amb 40 anys, Nito té la capacitat de veure, d'intuir i d'evitar que aquest cop de cap, perquè és acadèmicament perfecte, picadet i a un costat, no acabi en gol. És una aturada antològica. Sensacional. Treu aquesta mà que en refusa la pilota. Sensacional. Nito té, realment, és un gran porter. Un Nito que després enviaria aquesta puntada en llarg, sorprèn tota la defensa i una altra vegada una Vaselina que, si abans li havia faltat un puntet de força a Carlitos, ara ni en sobra una mica a Geri. El Sitges, per tant, que després d'haver pogut encaixar l'empat, és veritat, en té d'aproximacions, cop de cap de Víctor Morillas, plàsticament preciosa la jugada, però és veritat que vola bé i no té problemes per blocar Toporkov, el meta del filial Pota Blava. Luri Sorroche i Jaume Saràs s'assumiraven així des de la banqueta. Anem a la segona meitat, on és quan començarien a complicar-se les coses. El Sitges, rematada que treu sota pals Alejandro Frutos, en principi sembla ben controlada, però si no hi és, problemes. I a la segona meitat, com dèiem, accions que comencen a generar perill. Per la banda dreta, una rematada que bloca en dos temps. Nito, el Prat B, a la segona part, va estar millor. Sí, perquè dona un pas endavant, tot el contrari que el Sitges, i doncs se lo creu que pot empatar i fins i tot creu que pot guanyar. L'empat arriba en aquesta acció, la rematada de Rusqueta oberta. Jo no sé per què tinc la impressió que Nito la té més controlada, però al final la trajectòria acaba trobant porteria i empata amb un golaç Alejandro Pino. Que bé es perfila, que bé deixa enrere Adam, que rellisca però s'aixeca molt ràpid i després aquí, bé, la rosca. Ja et dic, no sé per què em dona la impressió que Nito... Tota l'estona tinc el cap que hi arriba, però al final no, i la pilota acaba enfilant la xarxa. Sí, fa una miqueta d'estrany, perquè fins i tot ell creu que la pot tocar. Corna a favor de la Unió Esportiva Sitges. La pilota surt rebotada, ve la defensa del Prat B, i això que s'acaba transformant en una ocasió clara de gol del conjunt sitgetà. Una rematada que, afortunadament, es precipita. Es disculpa Àlex Parrilla, perquè després de la relliscada superinoportuna d'Àlex Laguna, l'acció podia haver acabat perfectament en el 1-2. Un 1-2 que arribaria en aquesta acció. Recupera bé Adam, la pilota però no surt neta i la jugada continua. Triangulació rapidíssima del Prat B i fantàstica. L'assistència crec que és de Dani García perquè marqui Luis Sánchez. 1-2, minut 72. El que ja semblava una amenaça de problemes es transforma directament, Toni Muñoz, en un marrón de dimensions gegants, perquè el Prat es posa per davant. Totalment, en un gran gol, perquè el gol és sensacional, tira el segon pal i pel ras, i a partir d'aquí el Prat va fer la seva feina, no deixar jugar els Sitges, i ho va tenir complicat. Una Unió Esportiva Sitges que ho intentaria mig a la desesperada al final, rematada que amb un parell d'intents acaba blocant sense problemes el porter del Prat. Bé, aquí em dóna la impressió per les cares, i ja no només perquè en el públic hi hagués molta presència d'aficionats visitants, per cert, aquesta la treu amb el pandero o amb la part de darrere de la cama Àlex Cubedo, està a punt d'enverinar-se, llançament de falta directa que bloca Benito. En aquest moment veig el Sitges, sobretot moralment molt tocat. Molt tocat i molt afectat, no? Perquè aquí té una molt bona, que podria haver sigut l'empat a dos, però es veia que el Sitges volia, però no podia.
En tindria una, però com dèiem, es quedaria sense premi. Final del partit, alegria brutal del Prat B i cares llargues a la Unió Esportiva Sitges. Ho dèiem i ho veiem ara a la classificació. Al final, el Sitges està a només un punt, però sí que és veritat que la dinàmica no és bona, que a poc s'ha anat perdent. Primer el frec a frec amb el Sant Mauro, després també fins i tot aquesta segona posició, i que ara mateix l'equip d'aquesta Luri Sorroche, que mirava d'animar els seus jugadors, no està en el millor moment del curs. Bueno, una primera part dominada, amb un gol a favor. La veritat és que ells no ens havien generat gairebé perill. I bueno, és cert que la segona part, que seguíem amb la mateixa dinàmica, ells han tingut, per un error nostre, han agafat una pilota, han fet una jugada individual i ens han enganxat oberts i han fet un gol. I el segon, doncs, també una jugada individual per la mateixa banda i ens han fet un gol gairebé calcat. Nosaltres estàvem intentant apretar l'àrea rival, deixem botar dues, tres pilotes dins de l'àrea quan realment podíem atacar-les i poder fer molt més mal, però bueno, no hem anotat i bueno, doncs perdem la posició que teníem, descens, i bueno, moment complicat que fa mal, òbviament, per la dinàmica que portem, i espero i desitjo, doncs, que això canvi ràpid. Què li passa, Toni? Què ha passat? Com s'encadenen quatre derrotes seguides? I a més, que feia números i dels últims 10 partits són 6 derrotes. Que no passa res, però que si tu vols pujar no pots tenir 6 derrotes en 10 partits. Que no s'entén, no s'entén després de la dinàmica que portava. N'hi ha un aspecte que jo m'he fixat molt i potser estic equivocat, però doncs t'ho dic. Àlex Frutos, degut a que ha hagut sancions de jugadors de defensa, per exemple, l'altre dia no va anar a l'Escobeu perquè estava malalt. Aquest partit no hi havia Álvaro Montesinos, per exemple. Ha tingut que jugar més atrasat. Per mi, l'aportació d'Àlex Frutos al mig del camp és molt important. I aquest és un factor que jo l'he notat molt. Sí, bueno, també parlàveu de Carlitos Henarejos, quan no hi era, no? Encara que en aquest partit hi va poder ser, però al final tot es redueix en què Frutos jugui de central o de mig? No. O de que Carlitos hi sigui o no hi sigui? No. Bueno, potser no tot, però una miqueta de cada, no? És una miqueta correcta. I el més important, una victòria. Quan arribi la victòria, canvia tot. Bé, que arribi. Dèiem, en aquesta segona catalana, el Cubelles guanyava 0-2 a Sant Quirze. 0-2. I li van acabar empatant. Sí, sí, i en els 10 últims minuts va acabar empatant. Mira, recordes la setmana anterior que dèiem que es van veure 4 gols, o 4 o 5 gols en els últims 10 minuts del Pons i Ventura, però afortunadament aquell dia el Cubelles en va fer més que el rival i va ser capaç d'acabar guanyant el partit. Clar, aquí va passar al revés. Una altra vegada, final de partit mogut, festa, però en aquest cas n'encaixa dos que fan que una altra vegada els gols d'Issei i de Sola, que són els dos homes gol ara mateix, les grans referències ofensives, se'n vagin en només un punt, que no està malament si tu l'agafes en fred, però que veient com ha anat el partit, tens la sensació que n'has perdut dos. Clar, i és que si guanyes els 3 punts i ho fas davant d'un rival directe, com el Sant Quirze, i el vas tenir molt a prop. Molt bé, i completem amb la victòria de l'Olivella. És la millor notícia, l'hem deixat pel final. Sí, una victòria de l'Olivella que començava marcant, perquè de fet el gol en pròpia porta li donava avantatge al Cubelles. Gol en pròpia porta del Montserrat Igualada, 1-2, el partit, que no ho hem dit. Que veia com l'empataven, però que al final, doncs, una de les seves grans esperances, el gran jugador, doncs marcava el definitiu 1-2. Àlex Casanyola li dona la victòria a l'Olivella. Va, repassem els millors parella d'assos d'aquesta jornada. Doncs va, dues fitxes, dos assos, dues cartes claus per entendre aquest cap de setmana, una de Cubelles i l'altra de Sitges. La de Cubelles, doncs un treballador, com és Biel Alonso. Sí, tenir un jugador així és tota una garantia i va fer un gran partit, per això queda destacat. El primer as de la nostra parella és el 4 del conjunt cubellenc, ja un veterà, un dels il·lustres del Pons i Ventura, i en els Sitges destaquem precisament el dia del retorn a l'Àlex Cubedó. Un retorn en derrota, però que va fer un gran partit i se nota que és el líder de la defensa dels Sitges. Són la nostra parella d'assos. Centre Mèdic FEDEAR. Roca Gómez. Red Bar. Total Esport. RSM. Fisiolab. I Frankfurt El Sortidor patrocinen el Dia Esports.
Baixem una categoria, anem a tercera catalana, marcadors de la jornada, perquè la classificació ja us l'ha avançat. El Toni, que té els quatre garrafencs entre els quatre primers. Una jornada on hem tingut derbi, també a Iguadols, de seguida hi tornarem. Sitges B2, Ribes 1. L'Atlètic Vilanova, que va ser capaç de guanyar el Riudebitlles, rocós Riudebitlles, però victòria d'aquest Atlètic Vilanova, que només coneix sumar amb Gigor Bengó a la banqueta, és tot victòries i un empat. Tot victòries i un empat en els 10 partits, que crec que ja fa Tibor Bengoa, que està a la banqueta de l'Atlètic Vilanova. La penya jove guanya 1-3 al camp del Torrellenc. Jornada que completen el Montbui 3, Anoia 1, Base Espirall 2, Ateneu Igualadí 3, Piera 1, la Granada 4, Poble Claramunt 3, Les Cabanyes 3, i on ha descansat el Vilanova del Camí s'ha ajornat la Múnia Masquefa. Líder penya jove a la Roqueta, es va veient com per darrere i a bufetades, però com ell segueix una setmana més comandant la Lliga, i en aquest cas, doncs, enganxar-li algun punt més de referència al segon, un segon classificat, que ja és l'Atlètic Vilanova, 44 punts. Tercer, el Club Deportiu Ribes. Quarta, la Unió Esportiva Sitges, el B, amb 41. Tanca la taula el Masquefa. Quin salt fem, eh? Els quatre primers i després ja, si voleu, a tota la resta de categoria tranquil·la. Marxem a Iguadols, derbi, el Sitges B venia de derrotar la penya jove. Sí. Per tant, encadenava, com en la primera volta, primer classificat i segon, i com en la primera volta, bones notícies pel conjunt d'aquesta parella de Toni Salido i de Sergio Alcaraz, un partit, evidentment, amb moltíssimes coses. No hi havia Gustavo Costa sancionat, no. Xavi García va asseure's a la banqueta com a principal responsable, i recordem la relació que hi ha entre els dos clubs, Toni Salido, Sergio Alcaraz, homes 100% del Club Deportiu Ribes, un munt d'anys al bosc de plaça, i que ara comanden aquest Sitges B, que ja és quart i que va ser capaç de derrotar un Ribes que, Toni, compta, ha perdut 3 dels últims 4 partits. 3 dels últims 4. Per això ja no és segon i per això la penya jove somriu, no?, una miqueta més, perquè recordem que la penya, n'hem vist ara el marcador, va guanyar, però venia d'un empat i una derrota. Per tant, necessitava aquest triomf. Què me'n dius del derbi, va? Doncs del derbi, mira, dir-te un aspecte important, no? Aquí tenim, Rusto, Gustavo Costa a la banqueta. Ai, a la graderia. L'únic partit que ha perdut el Sitges, que al contrari, lo va perdre amb el Ribas. Saps qui era l'entrenador? Xavi García. Perquè no estava Costa, no estava Gustavo Costa, estava fora. En aquest partit, doncs, dir que el Sitges va agafar la iniciativa, que va jugar una molt bona primera part, en què el Sitges lo va intentar. Aquí és una pilota al travesser de Gianmarco. De Jaume Font, és Jaume Font. Jaume Font, correcte, perdó. Gianmarco és qui intenta embolicar-la després per la banda, però és el dorsal 8, el jove arribatà, Jaume Font, que ja ha posat de manifest quina esquerra de seda que té. La setmana passada també va tocar el travesser en un xut a les Roquetes, i aquest cop es queda en una falta directa molt a prop. Un Gianmarco Mormeneo, que aquí sí apareix per la banda esquerra i que està prunt de trobar Alejandro de Pineda al mig. Abans també havíem vist una bona acció de Pau Junyent. Aquí el tenim, amb el 23 a l'esquena. Gianmarco fent mal, però el gran protagonista del partit no és davanter, és defensa. Moussa Merhi Coulibaly, el gran home del partit, perquè és qui marcaria els dos gols del filial sitgetà, evidentment en dues jugades a pilota aturada, perquè és un dels seus grans punts forts. El corna molt ben servit per Alejandro de Pineda, i la pilota bota una vegada, i això ja complica qualsevol, l'enganxa Moussa Merhi Coulibaly, que fa el 0, l'1-0. Aquesta és la cara que se li quedava a Enric Brunat. Minut 37. És un gran gol, a més, d'un home que s'ho mereix molt, perquè no tan sols és un bon marcador, sinó és un home que t'aporta moltes coses. Empataria el Ribes en una acció molt desgraciada per Marc Silva, perquè sembla un corna ben controlat per la defensa sitgetana, però que, com veurem, acaba passant per allà com el que no vol la cosa. Xavi Esquiu, això acaba obstaculitzant la visió de Marc Silva, que quan posa la cama no pot precisar el colpeig, s'acaba introduint la bola en la pròpia porteria. Partit empatat al descans. Sitges B 1, Club Deportiu Ribes 1. Partit que va aixecar molta expectació entre els habituals del futbol comarcal i també, evidentment, en la resta de companys, companys, contrincants, adversaris i amics
d'aquest grup dotzè de tercera catalana. Hem tornat a veure Merí Coulibaly tocar una pilota dins l'àrea a la sortida d'un corna. Aquest cop no pot precisar la rematada, i Enric Brunat, que acaba blocant en dos o fins i tot en tres temps. Partit empatat, Xavi García animant els seus. Comença a aparèixer Pablo Pagán amb el dorsal 10 a l'esquena, maniobra, la pilota que rep d'esperó de Jorge Ayala, la rematada just rellisca el 10 del Club Deportiu Ribas. Cap problema per un altre ex del Bosc de Plaça, com és Adrià Lobato. Un partit que aquí podria haver-se decantat, però que apareix intervenció de luxe del porter ribatà. Gianmarco Mormeneo ho havia intentat amb un llançament de falta directa. La pilota va molt alta, no excessivament escurada a un dels costats, però sí li acaba valent una ocasió de gol, es llueix el porter, i mentrestant, ja veus, telèfons a les banquetes per si de cas. El gol de la victòria, aquest pilota dins l'àrea, una altra vegada. No diré que lliure de marca, perquè no està sol, però sí que té la capacitat per superar el seu adversari, el seu contrincant, i tornar a controlar dins l'àrea. Novament, Toni, pilota que bota a l'àrea en el llançament de corna, problemes, i Musa torna a enganxar-la, 2-1, minut 79. Com veieu, la pilota la toca, Musa la controla, la pilota bota i cap a barraca, 2-1. El remat no és fàcil, eh? No, no, gens. El remat és complicat, i el corner està molt bé llançat per Josep, que és un especialista en llançament de corners. I aquí està, Merí Coulibaly celebrant l'acció. El Sitges, que acabaria intentant-ho, pilota aturada, el Ribas ja no tindria ocasions com per mirar d'empatar. Victòria, que es quedava aigua dolç. Victòria del conjunt de Toni Salido. 2-1, victòria del Sitges, que s'ha carregat, per tant, Penya Jove i el propi Club Deportiu Ribas. Sí, de fet, ha guanyat pràcticament tots els derbis. L'únic equip que no ha guanyat ha estat l'Atlètic Vilanova. El que més ha guanyat el Ribas, ha guanyat per dos vegades Penya Jove. És un, com diuen gairebé tothom ara, un mata-gegants. Un mata-gegants, sí, senyor. Encara que ja els agradaria als mata-gegants ser quarts a la taula, sí, amb aspiracions a millorar. Sí, sí. Torrellenc 1, Penya Jove 3. Un apunt, un titular. Doncs partit que no va ser fàcil, perquè s'adelantava Òscar Nando per a la Penya Jove, però que un altre Òscar, en aquest cas el visitant, el local, Òscar Salcedo, un bon jugador, marcava l'empat, però després Raúl Mesa. És curiós, el de Raúl Mesa. Surt a la segona part i sempre mulla. No li diguis, que si no, com ho sentin els entrenadors, diran que suplen per culpa teva. Però és molt curiós, això. Això no és curiós, això és treball i sortir amb ganes. Correcte. Perquè si surts escajat, ni marques, ni treballes, ni ajudes a l'equip. Correcte, i el tercer ho va marcar Carlos Contreras. Molt bé, i rematem amb l'Atlètic Vilanova 1, Riudevitlla 0. Molt ràpid, Toni. Un partit en el que va tenir molta feina. Jo vaig veure la segona part, la primera és molt difícil que jo la pugui veure, la segona la vaig veure. Per què? Doncs perquè... Estaves en un altre camp. No. Me preparo el programa, tot això, després vaig veure el partit i vinc aquí amb la feina feta. L'únic que... Això m'ho tindràs que dir tu, perquè m'ha passat. El gol que el va marcar... De l'Atlètic Vilanova... Ah, m'enganxes. M'enganxes. És igual. Hat-trick, els millors. Som-hi. Segueixo donant-li el coco, si em ve t'ho dic, tu, que portes tants fulls. Òscar Hernando, per la Penya Jove, primer integrant del nostre hat-trick. Doncs va marcar el primer gol per al seu equip, està fent una bona campanya, un bon jugador, molt bé per l'Òscar. Més samarretes en la Unió Esportiva Sitges, el nostre vigolejador. Home, és un home que marca molt bé, que quan marca realment tothom se recorda d'ell, però un golejador, marcar dos gols, és per a destacar. I la tercera samarreta del nostre hat-trick 12 és de l'Atlètic Vilanova, d'Ivan Torres. Ivan Torres realment és l'home que aguanta molt bé la defensa i sobretot al mig del camp de l'Atlètic Vilanova. Un gran jugador i està fent molt bona feina. Són el nostre hat-trick 12. I la memòria no em falla, jo sóc més jove. Jordi Calvet és l'autor del gol de l'Atlètic Vilanova que li dona la victòria. Per rematar-ho... Menys mal que te tinga tu. Bueno, ja està, no passa res. On no arriba un, arriba l'altre. A quarta catalana teníem derbi, Olivella B 2, Canyelles 2. No està malament. Es va avançar a final del partit fins i tot l'Olivella, però va acabar empatant el Canyelles, Sí, sí, repartiment de punts, tots contents i un puntet per cadascú. Molt bé, i a més també Base Vilanova 3, Monjos 1. Bon partit aquest. Sí, sí, un Base Vilanova que està dalt del tot,
que està lluitant bé, i per ser la primera temporada, molt bé, per el Barça Vilanova. I volíem guardar l'últim minut del programa per, ja que avui és el nostre dia de futbol, felicitar una ribetana que segueix fent història amb el Barça, un Barça que alhora també segueix fent història. Aitana Bonmatí va proclamar-se aquest cap de setmana després d'un recital del seu equip que li va fer una maneta 5-0 al Real Madrid, campiona de Lliga, una Lliga perfecta fins ara, 24 partits, 24 victòries, a més amb un balanç de gols a favor i en contra de més 130, 136 gols ha marcat el Barça aquesta temporada, només n'hi han fet 6, per tant, és l'autèntic dominador del futbol ara mateix de la Lliga Espanyola i també recordem que ve de fer el triplet. Per tant, Aitana Bonmatí i el seu Barça, aquí la tenim, amb la cinta blanca al cap, que no es cansen de fer història i nosaltres avui no volíem deixar passar l'oportunitat de felicitar-la, perquè no perquè sigui un habitual ja, hem de treure-li ni un 1% del mèrit que té el que està fent l'Aitana i el que està fent el propi equip, el Barça, que ara mateix és una referència per tot i no només pel futbol femení, sinó directament pel futbol mundial. Una Aitana Bonmatí que apunta a tu, treu llibre per Sant Jordi. Totes unides fem força. Llibre que explica la història, encara breu, esperem que encara n'hi quedin molts de llibres per fer, de la ribetana, d'Aitana Bonmatí. Molta felicitat a l'Aitana i a comprar el llibre. Molt bé, nosaltres avui ho deixem aquí. Gràcies per acompanyar-nos. Demà més el dia esports, canviarem futbol, ja ho sabeu, per bàsquet. Que vagi molt bé. Adéu-siau, sigueu bons. Adéu.